Hola, bon dia, com va? Avui aquesta explicació la dedicarem a comentar què és un debat i quines són les seves característiques. En primer lloc, per tenir clar què és un debat, cal tenir en compte que és un diàleg que es fa entre dues o més persones que intenten dues coses. En primer lloc, el que volen és exposar el seu punt de vista sobre un tema determinat. I després, en segon lloc, el que pretenen és convèncer el seu interlocutor. És a dir, per un costat expressen el seu punt de vista i per l'altre intenten convèncer l'altra persona amb qui parlen. També, a part de les persones que intervenen en aquest diàleg, també es compta amb la presència d'un moderador, d'una persona que, com bé diu el seu nom, el que fa és moderar aquell debat. Un altre tema important, abans d'iniciar l'explicació, també és diferenciar una mica què és una conversa i què és un debat. Al cap i a la fi, la principal diferència és que el debat és més formal que no pas la conversa i que, per tant, un debat requereix d'una preparació prèvia que no cal en el cas de la conversa. Al cap i a la fi, per tant, un debat és un intercanvi d'opinions de manera respectuosa, de manera tranquil·la, i que, com és obvi, cal tenir primer un coneixement sobre el tema. És normal pensar que si debatem una cosa sabem d'allò que estem debatint i, per altra part, tenir una preparació prèvia sobre el tema concret en el qual es fa el debat. Una altra qüestió també important és quin és el tema del debat. No tots els temes són vàlids per debatre. Per tant, cal complir almenys una sèrie de requisits. En primer lloc, ha de ser un tema una mica polèmic, és a dir, un tema en què hi hagi diferents opinions. Si al cap i a la fi tothom pensa el mateix sobre una qüestió i socialment no hi ha cap tipus de debat, és impossible fer un debat. Per tant, cal que hi hagi idees contràries, cal que hi hagi diverses interpretacions i cal que hi hagi també diferents apreciacions sobre aquell tema. D'altra banda, una qüestió important són les normes socials que establim al voltant del debat. Quines són les normes d'aquest gènere? En primer lloc, i el més important, el que s'ha de fer és respectar el torn de paraula. No poden parlar dues persones alhora. Segona qüestió, no es pot parlar durant un temps massa excessiu. No podem permetre que un dels que intervé en aquest debat monopolitzi la conversa i deixi sense oportunitat de parlar de la resta. Tercera qüestió, com ja hem dit abans, tenir un ampli coneixement del tema al qual tracta el debat. Després, necessitem un llenguatge que sigui formal, per tant, hem d'evitar insults, hem d'evitar paraules excessivament col·loquials, per tant, hem de tenir un llenguatge formal i també evitar un to agressiu. Després, també ens hem d'adequar a la situació, hem de tenir en compte on fem el debat, amb qui estan fent el debat, qui ens està mirant, quin temps tenim per fer el debat, etc. I després també una cosa imprescindible és que s'ha de fer cas a la persona que modera el debat, qui s'encarrega d'organitzar-lo. D'altra banda, una cosa important també que poden fer els participants d'un debat és ajudar-se de diferents materials gràfics. Una persona que està participant en un debat pot haver preparat prèviament una sèrie de gràfics, dur alguns retalls de diaris, dur alguna imatge que el que faci sigui fer més entenedora la seva explicació i, per tant, més convincent. D'altra banda, tornem una mica al paper del moderador i expliquem una mica quines són les seves funcions principals. Per un costat, el moderador el que fa és iniciar el debat. Abans de començar la contraposició d'idees, ell fa una mica de presentació i ens situa una mica en quin és l'argument o quin és el context social sobre aquell debat. Després, regula les intervencions, dona el torn de paraula, intenta que tothom intervingui més o menys al mateix temps, evita que es repeteixin arguments, també el que fa és suavitzar tensions si és que se n'han produït, i un altre tema important és que no expressa la seva opinió personal, s'ha de mostrar equidistant tant en una part com en l'altra. Després també una cosa que fa és sovint uneix una mica els arguments que s'han anat dient i fa una breu intervenció fent una mica de resum del que s'està parlant i finalment també tanca el debat, així com l'ha començat també l'ha de tancar. Finalment també, abans d'acabar, és important poder parlar d'altres qüestions que no hem pogut explicar. En primer lloc, una cosa important per un participant és que mai ha d'imposar el seu punt de vista. Sí que l'ha d'explicar i sí que ha d'intentar convèncer l'altre, però mai
l'ha d'imposar el seu punt de vista a l'altre, d'acord? Una cosa és explicar-lo i l'altra és imposar-lo. D'altra banda, no s'ha de parlar massa, hem de parlar però de manera justa, hem de parlar però sense monopolitzar la conversa i tots els participants de la conversa, del debat millor dit, han de participar de manera bastant equitativa. D'altra banda, no ens hem de burlar o no ens hem d'enriure de les intervencions dels altres. Hi podem estar més o menys d'acord, però en cap cas hem de faltar respecte als altres companys. Una cosa important també, s'han d'evitar crits. Estem molt avesats a veure debats a la televisió on el crit és un recurs molt utilitzat. Aquí, en canvi, quan fem un debat de qualitat, un debat així com toca, hem d'evitar els crits. Els crits, al cap i a la fi, l'únic que són armes que tenim per intentar imposar els nostres arguments i, per tant, aquesta no és una arma efectiva per fer-ho. Després hem de parlar amb seguretat. És molt important per intentar convèncer no només el contingut de les intervencions, sinó la manera en què feim aquestes intervencions. Per tant, és important parlar amb seguretat, amb un domini del propi cos i la pròpia veu i també amb llibertat. Després, una cosa important és escoltar l'interlocutor. Primer, perquè si no ho feim és una falta de respecte, però també perquè és important perquè a través de la seva intervenció podem agafar contradiccions o arguments contraris que ens ajuden encara a reforçar el nostre argument. Després hem d'utilitzar un to i una entonació adequada. No podem tenir un to molt monòton, sempre igual, perquè farem que ningú ens presti atenció i per tant hem de tenir una entonació el més variada possible. Finalment, dues altres coses. Hem d'evitar paraules grotesques, hem d'evitar paraules malsonants, utilitzant paraules més formals propi d'un debat i també hem d'adequar el vocabulari al registre lingüístic en aquell moment. Per tant, un registre i un vocabulari més formal i més elevat del que estem acostumats a parlar. Doncs bé, això és una mica el resum teòric de què és un debat, quines són les característiques i quines són les normes que utilitzam quan ens trobam en un debat i quan participam d'un debat de qualsevol tema que sigui debatible i per tant ara ja només queda posar-nos en marxa.